L'Hora Baixa, un podcast de Núvol. Molt bé, doncs benvinguts a Hora Baixa, que és el podcast de Núvol. Avui som els de la secció de clàssica que hem ocupat els micros per presentar-vos un convidat molt especial. Nosaltres som la Berta Coll, en Pau Requena i l'Alba Nogueras, i ens acompanya el Carles Patxón, baríton de Navàs. Aquí alguns dels col·laboradors de la secció han comentat que tenia, i aquí cito, una veu de baríton pur amb unes sonoritats rotundes. Això ho deia en Dani Cortés sobre el Lucia di La Mi Amor de l'Under 35 de la temporada passada. Han dit que era un gran actor per papers còmics, això ho va escriure l'Elsa Álvarez, sobre el Germano de l'Escala 17 del Barcelona Rossini Opera Festival, també de finals de la temporada passada. I també que ens feia albirar un futur esplèndid. Això ho preveia la Meritxell Tena a l'octubre del 2020 amb el Papageno dels Amics de l'Òpera de Sabadell. Sí, ostres, quants records. Bueno, i abans de res, felicitats pel Noi Estimen. Sí, moltes gràcies. Com estàs després de rebre aquest reconeixement? Bé, és un reconeixement que arriba al final de la temporada. La meva primera temporada fora de l'entorn artístic de Barcelona, per dir-ho d'alguna manera, perquè ara visc a Berlín i estic a la Staatsoper dins del seu programa d'Opera Studio, i arriba en un moment, diguéssim, clau, no?, de la meva carrera, no? Allà ja em coneixen des de fa un any, ja saben qui sóc, què puc aportar a l'escenari, i és com la reafirmació de que el fet d'expandir fronteres més enllà de la ciutat, com tal, la nostra, ha sigut una bona decisió i ens permet albirar, possiblement, un futur ple d'alegries. Que bé, perquè no és el primer concurs en el qual surts, no, surts premiat. També vas guanyar el tercer premi al concurs internacional de cant Norvinyes, el 2017, el concurs internacional Alfredo Kraus i el concurs Francisco Araiza. Sí. Llavors jo, una mica a partir d'aquí, et volia preguntar si creus que els concursos són una bona manera de mesurar la qualitat d'un intèrpret. Uf, aquesta és una pregunta trampa. Perquè, a veure, els concursos són una cosa que és un entorn fals, no és la realitat. És a dir, quan jo em presento a un concurs, jo no em presento a competir contra un company que canta el mateix repertori que jo, perquè això no passa mai. El que canta el mateix repertori que jo, a l'òpera, normalment no hi és. Perquè jo faig el meu rol i un altre doncs, és un tenor, un altre és una soprano i som companys i tots ens devenim molt. No? Per tant, anar a un concurs a competir és una cosa que jo crec que és un error. És a dir, en tot cas, si competeixes, és contra tu mateix. Contra les teves pors, les teves inseguretats, el teu repertori nou que presentes en aquell concurs, el que sigui. No? Per exemple, no? Entre el concurs Vinyes i aquest Noi Estimen han passat 5 anys de diferència. I jo me'n recordo, en aquell moment jo era molt inexpert en el concurs Vinyes i estava molt nerviós. El repertori que cantava el cantava pràcticament per primera vegada. Ara, en canvi, el Noi Estimen ha sigut pràcticament una tranquil·litat absoluta de dir, mira, jo avui vinc a aquest concurs a presentar-me davant d'aquest jurat, que és una manera de fer una audició per tots aquests teatres que són allà presents, sense haver de pagar jo un bitllet per anar a cadascuna de les ciutats a audicionar, i el que sigui serà. Jo canto el meu repertori, sé que he fet la meva feina, me l'he preparat en condicions, i és la meva audició. Per tant, un concurs ajuda, tornant una mica a la pregunta, depèn de com el plantegis. Si tu el planteges per tu mateix, per una inversió de futur, evidentment, és una plataforma de visualització del que és el teu art, i a sobre si fan un streaming, si ho fan en directe, és fantàstic perquè la repercussió és molt més gran, però si no, també és ideal perquè tu fas unes audicions que possiblement d'altres maneres no tindries la possibilitat de fer. Per tant, val la pena, encara que no haguessis guanyat res, valia la pena intentar-ho, bueno, estar allà present i ser vist. No? Sí, de fet, per exemple, aquest concurs, el Noi Estimen, es van presentar uns 1.400 participants i a la final en van arribar 34, a la fase final. No, llavors a la final eren 11. El simple fet de ser triat ja dels
34 que arribaven allà i feien l'audició presencial, ja era un premi. El que passés allà, ja... No puc dir que m'és igual, perquè evidentment guanyar el primer premi, doncs, és una cosa que és fantàstica, però sí que és cert que ja la feina ja estava feta i ja era... No tenies res a perdre, no? No, res a perdre, simplement audiciones, entre cometes, mostres el teu repertori, la teva manera de cantar, la teva personalitat artística, i aleshores després ja serà el que serà. Si ho tinc ben apuntat, vas interpretar-hi o vas cantar-hi Händel, Mozart, Rossini, Wagner i Korngold. En quin t'hi vas sentir més còmode? A veure, no les vaig interpretar totes. Aquest era el meu repertori. Normalment als concursos et demanen una llista d'àries o peces d'oratori, no? Leads, si s'ha dit. Aquest, com que era un concurs només d'òpera, jo presentava àries d'òpera i ells posaven una llista. Totes aquestes àries són les que podeu escollir. Però això té coses bones i coses dolentes, que les àries són les mateixes per tothom i que àries que jo cantaria no estaven a la llista. Això és una pena. Però amb aquestes, per exemple, el Händel no el vaig cantar, Mozart tampoc, i les altres les vaig fer totes. Vaig fer Korngold, Wagner i Rossini. Sí. Al principi primer vaig fer Korngold, que la vaig triar jo, amb una mica d'estratègia, perquè jo sabia que la que jo triés, possiblement, si passava a la final, no la triaria els membres del jurat. I vaig dir, doncs triaré Korngold, per què? Perquè jo sé que als concursos, quan fas una final amb orquestra, tens poca estona d'assaig. De manera que el millor és agafar peces que estiguis molt còmode i que siguin conegudes per tothom. Per exemple, en el meu cas van ser el Barber de Sevilla, que la coneix tothom, i per ells va ser Richard Wagner, el Tannhäuser, l'àrea de l'estrella, que a Alemanya també és l'ABC, és una cosa que tothom coneix. I vaig tenir la sort que ells van dir aquest repertori. Aleshores, molt bé. I amb quin em vaig sentir més còmode? Home, tothom podria, si algú ha vist els vídeos, no, que estan publicats, podria pensar, home, ella estava molt còmoda amb el Barber de Sevilla. Doncs no va ser exactament així, no. Perquè, vull dir, és dels que havies interpretat més. Exacte, aquí, per exemple, també al Vinyes vaig fer el Barber de Sevilla a la final. I és Rossini, que és un estil que conec molt, després d'haver passat per l'Acadèmia de Pesaro, no? Doncs al final és una cosa que doncs, ha quedat ben a dins meu. Però... Sortosament, amb la que més còmode em vaig sentir va ser amb el Korngold, fixa't. I no va ser amb orquestra, va ser amb piano i tal. Però a nivell vocal i més que jo podia estar més còmode i interpretar amb una tècnica més sòlida i tal, Korngold. I potser era la més difícil de veure. I t'anava a preguntar, en el rock, t'hi sents còmode? és una carta que teníem aquí amagada. No, sí. No. És perquè va ser cantant també d'un grup, bueno, d'adolescent. Sí. Els Veïns. Vaig tenir una adolescència típica d'una persona nascuda als anys 70-80. El que passa és que jo vaig néixer als 90. I sempre dic que vaig amb delay, no? Vaig amb una mica tard. Però sí, vam muntar un grup de rock amb els companys de l'institut, perquè bé, teníem aquella època, no? Clar, que fas coses. Que tothom... Vam fer de tot, vam fer rock català, vam fer... Sí, i va ser, això va despertar una mica la flama, no?, per el món de la música. Arran d'això, jo vaig entrar a la Polifònica de Porreig i bueno, va ser descobrir un món nou. No? Clar, és bonic també veure com t'encamines cap a la música perquè de cop descobreixes que t'agrada fer això, no?, i no... Bueno, no ho sé. Sí. Vull dir que sovint el camí, diguéssim, de la gent de la música clàssica, sovint hi ha una etapa que és com de patiment, no?, de l'instrument, del que sigui, i en canvi... És... Exacte. A veure, això no vol dir que jo tampoc hagi tingut etapes de patiment. És a dir, jo no he passat per una formació musical clàssica des de que tenia 5 anys fins ara. No. Evidentment, els cantants d'òpera ens ho podem permetre, el fet de començar més tard i tenir una formació musical després, no? Després passar a l'adolescència, per exemple. I sí que jo m'hi vaig acostar més per plaer que no pas per obligació. I jo crec que això és un dels punts veritablement importants a l'hora de pujar al d'un escenari. Tornant al Neujahrstimmen, que en alemany vol dir noves veus, llavors jo volia partir una mica d'aquí, però preguntar-te, diguéssim, fer-te una pregunta com en general, no? Que de vegades es posen aquestes etiquetes de jove promesa o d'artista emergent, sí. I no sé si t'hi sents còmode
aquestes qualificacions. I que potser fa uns anys tenia un sentit. Sí, jo imagino que potser, possiblement una persona que va veure un espectacle i descobreix un cantant que no passa de la trentena, li diu que és un jove artista, però no sap el que hi ha al darrere. Si a vegades no es demana o no hi ha l'ocasió de parlar-ne. Però ara, per exemple, jo fa 7 anys que vaig fer el meu primer rol a dalt d'un escenari i ja no em considero aquell artista d'aleshores. Sóc una persona absolutament diferent, madurat, suposo, i també a nivell artístic he après moltíssimes coses que només es poden aprendre a sobre de l'escenari. O sigui, definir el límit en el qual deixes de ser un jove artista o artista emergent i et converteixes en un artista de present, per dir-ho d'alguna manera, qui posa aquesta línia? És una cosa. Em sento còmode? No ho sé si em sento còmode que encara em diguin jove artista. No ho sé. Sí que és cert que quan participo en òperes, generalment, sóc el més jove de tots. Però, bueno, l'edat també és una qüestió que és artificial, no? Que és circumstancial, sí, no? Sí, és una actitud, no? També, també. És una actitud, evidentment, sí. Però, clar, quan tu estàs en una producció i actues com un professional, com un cantant professional, és indiferent l'edat que tens. La qüestió és que tu puguis oferir el que artísticament s'espera de tu interpretant aquell rol o en aquell concert o el que sigui. Abans que res, jo em va fer curiositat el que deia del grup que tenies d'adolescent i et volia preguntar si vau arribar a gravar alguna cosa que es pugui trobar, no sé, a internet o... Que ho emetem. A veure, vam gravar algunes coses. Això està claríssim que ho vam fer. El que passa és que jo no sé si em sentiria gaire còmode que això s'imposa a la gent. No sé què opinarien els meus haters si descobrissin això. Home, si tens haters ja és... És un gran bona senyal. Que, és un gran sí. Sí, hi ha cosetes gravades que estan por ahí i bueno, sí, ja en parlarem d'això. Vale, i llavors, repassant una mica la teva biografia, hem vist que potser, si dèiem que potser et podríem etiquetar com un cantant accidental, no?, d'alguna manera, perquè tu vas estudiar farmàcia, no?, sí. I llavors... Per què vas decidir al final caminar-te cap al món de la interpretació i trobes a faltar alguna cosa del món de la farmàcia? Sí, és una pregunta que m'agrada molt que em facin, perquè jo me'n recordo, per exemple, jo vaig acabar la carrera ara fa un any i mig, l'any passat. Després del Covid, me'n recordo que al principi del primer confinament jo estava fent les pràctiques a la farmàcia i en un cert punt ens van enviar tots cap a casa. Jo me'n recordo quan anava a la farmàcia que tenia uns companys fantàstics i els hi parlava del món de l'òpera i els hi deia, això és una passada, això no ho heu descobert. I em deien, uah, és veritat, a veure, tal. Encara no m'han vingut a veure, per cert. Però bueno, algun dia, ara que fem coses aquí... Aquí els pots convidar. Sí, tant. Ho saben perfectament. El que passa és que, clar, combinar-ho amb els horaris és difícil. Sí, els hi deia això, no? Els hi deia, clar, això del món de l'òpera, el moment que hi entres i t'atrapa, s'acaba. Jo me'n recordo, la farmàcia passava evidentment molts bons moments, però la gent que venia a la farmàcia eren persones que estaven vivint un dels dies més tristos de la seva vida, possiblement. No sempre, no tothom, perquè a vegades has d'anar a comprar coses que no et fan estar trist, però n'hi ha d'altres que sí que et fan estar trist, no? I clar, jo me'n recordo que era una manera d'ajudar la gent des de la tristor, no? I intentar sortir i remuntar. Potser el teatre, a vegades això també es busca, però normalment quan surten del teatre sempre surten amb un somriure a la cara. I això és una cosa que a mi veritablement em va fer virar i dir, mira, prefereixo viure al costat de la llum, per dir-ho d'alguna manera. No? Potser és una cosa que algú ho sent i diu, ostres, que dèbil, no? Perquè també és necessària gent que faci aquesta altra feina, que possiblement és molt més important que no vas pujar a l'escenari i tal, i transmetre felicitat pot ser molt més fàcil, no? Des del punt de vista de les òperes còmiques, que és el que jo estic acostumat a fer. Però en aquell moment em vaig sentir decidit i vaig dir, mira, això crec que fa més per mi i no és una feina per mi, pujar a l'escenari, no és una feina. És una cosa que a mi m'agrada anar al teatre, per exemple, a l'Staatsoper de Berlín, no?, que estic ara, és una família de gent, que tots pugem a l'escenari junts, fem les nostres coses i després quan acaba la funció sopem, comentem, ens preguem una cervesa, avui què tal, això, tal,
ostres, avui estic trist perquè no he pogut trucar als meus pares. No ho sé, és una cosa que és molt més humana i que a mi... Tens aquest, la vocació. Sí, sí, jo crec que sí, jo crec que sí. I a més, podria passar-me 6, 7, 8 hores assajant una òpera i no me'n cansaria. Mm-hmm. Bueno, a nivell vocal, al final diria, bueno, prou, no ho sé. Però, ostres, a la farmàcia me'n recordo que si fas una jornada de 8 hores completa, a la cinquena, sisena, ja estaves, uf, ja no puc més. Mm-hmm. Sí. I, perdó, o sigui, col·lo aquí una pregunta. Això de que... tu deies, és un hobby, no. O sigui, és una afició, va més enllà, no t'ho agafes potser el fet de cantar com una feina, bé, és que això ara quedarà sí. una mica tal, però ja m'entens, no? En sí, plan que és, sí. Que l'afició es torna professió. Exacte. El meu hobby s'ha convertit ara en la meva professió. Sí, i és una cosa això és un problema o no? Això és un privilegi. És un privilegi. Sí, bueno, sí. O sigui, jo em sento afortunat de poder-me dedicar al que m'agrada, que és la música, i cantar, i pujar a l'escenari, interpretar rols, actuar, això és el que m'agrada. Evidentment, quan era el meu hobby era diferent, perquè podia anar al Liceu i ningú em reconeixia. Ara, doncs, aquest dia vaig anar a veure la Norma i a l'hora de sortir vaig trigar mitja hora a creuar la porta des del foyer. És una cosa maca que et reconeguin i que et diguin enhorabona pel concurs, pel que sigui, però també m'agradava anar d'incògnit i fer les meves pròpies conclusions del que s'hi veu i del que no s'hi veu i del que m'agradaria que s'hi veiés i, bueno, aquestes coses. I dèiem abans que vas cantar la Polifònica de Puig-reig i a partir d'això vas participar en una producció de Amics de l'Òpera de Sabadell, sí, a Turandot, que em sembla que és una de les primeres òperes en què vas participar, llavors, què va suposar per tu? Sí, aquella va ser la primera òpera la primera, que vas participar. Sí. Sí. Jo me'n recordo que estava fent segon de batxillerat i havia de demanar permisos a l'institut per poder anar a fer els assajos. Sí. Tu imagina't, Déu-n'hi-do. Abril, maig, segon de batxillerat, és una època en la que tu t'estàs preparant per la selectivitat. Aleshores, bueno, va ser una mica difícil, però al final vam arribar a un acord i vam dir, bueno, doncs vés a fer la producció de Turandot. I aleshores doncs, vaig participar en aquesta producció en la que jo cantava, atenció, de tenor, perquè al cor no hi havia suficients tenors. I em van dir, bueno, com que tens els aguts i tal, vinga. I bueno, vam fer aquesta producció de Turandot amb els Amics de l'Òpera de Sabadell, allà vaig fer amistat amb alguns membres del cor de Sabadell i em van dir, vine que t'escolti aquest professor que tenim, escolta aquest professor. Li hauries de fer una audició a la Mirna a la Cambra, la directora dels Amics de l'Òpera de Sabadell. Vam fer una audició, em vaig presentar el concurs que fan cada any per l'Escola d'Òpera i em van donar el rol del conte d'Almaviva de les Noces de Fígaro i així va ser com vaig fer la primera, això fa 7 anys, la primera aportació, diguéssim, de rol, ja pujar a l'escenari, òpera, vestuari, orquestra, tot tal com ha de ser. I em vaig quedar atrapat i vaig dir, això és el que vull fer. Estava fent segon de batxillerat, aleshores. I llavors me n'anava a la universitat. Imagina, vaig començar bé a la universitat, faltant els 2 primers mesos a classe perquè estava tota l'estona fent, cantant els meus rols. El camí ja t'estava portant cap a una altra, cap a una altra banda. Sí, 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 sí. I ara ets a Berlín, no? Sí. Ens podries explicar una mica ben bé què fas allà i què significa per tu? Sí, a veure, allà a Berlín, això és una... Ells li diuen òpera studio, vale? Agafen joves cantants que no han tingut, pràcticament experiència dalt de l'escenari i els hi ofereixen petits rols de les òperes. Per exemple, a la Tosca doncs, hi ha el Charrone, no? Que és el que s'encarrega de torturar el Mario Cavaradossi juntament amb l'Espoleta quan aquest no vol parlar, no? De totes les coses. Bueno, doncs aquest rol és un dels que jo he fet aquest any a l'Estat d'Òpera. Tot això combinat amb classes de cant, classes d'idiomes, alemany, francès, rus, txec, en funció de l'òpera que hagis de cantar. També tenim entrenament corporal, desenvolupament de les nostres dots escèniques en quant a actuar, interpretar un rol, construir un personatge a base d'unes indicacions molt bàsiques. Doncs tot això és un programa que ofereixen que ve a ser com un màster de 2 anys en el que tu aprens a
ser un bon professional de l'òpera. Normalment s'hi arriba després d'estudiar un superior o qualsevol, una carrera de cant. Jo hi vaig arribar una mica doncs, perquè volia fer alguna cosa després d'acabar la carrera de farmàcia que fos relacionada amb la música, perquè com que no he passat mai per un conservatori, molt de puntetes hi he passat, aleshores volia fer alguna cosa que fos més o menys estable durant un període de temps determinat i que m'aportés tot un seguit d'eines a l'hora d'afrontar els meus futurs compromisos artístics. I és un programa de 2 anys, no? Llavors, de 2 anys. Quins plans tens per de cara després? Doncs després del programa o d'aquest segon any? O sigui, el segon any és més una vegada acabis el programa, bueno, que tu vulguis. A veure, el segon any ve a ser una miqueta més el más de lo mismo. El que passa és que els rols possiblement milloren una mica més. Per exemple, jo tinc ara una premier mundial que es diu Robinson, d'un compositor argentí que es diu Oscar Strasnoy, que ja ha fet diferents coses noves a l'Staatsoper i ara fa aquest Robinson, en el que jo interpreto el rol de Robinson, i hi ha 6 cantants més que són doncs, com les memòries, el futur, el present, o sigui, és una cosa una mica abstracta i que no es fa a la sala gran, es fa a la sala petita, però clar, òpera contemporània que s'estrena o el premier amb alemany, amb alemany, ho repeteixo perquè és una cosa que encara no m'hi avinc, o sigui, cantar amb alemany, ojo, és complicat, sobretot per nosaltres, que és una llengua que és tan lluny, no? O sigui, amb italià, doncs... Però justament deies abans que amb Korngold va ser amb... Sí, clar, amb Korngold després d'un any immers en aquest ambient artístic, no? On tothom parla l'alemany perfectament. Clar, clar. I el raro sóc jo, que no el parla. Clar, clar. És a dir, a mi a vegades em miren i diuen, tu què has estat fent tots aquests anys? D'on vens? D'on sí? Doncs, bueno, sóc un cantant accidental, no? Com deies, jo estic aprenent encara, clar. A veure, la meva intenció és, evidentment, respectar aquesta propera temporada tal i com està, encara que hagi passat això del concurs i estan començant a arribar ofertes que ho volen alterar tot, però com que m'agrada ser una miqueta conseqüent amb les coses que dic sí i les que dic que no, doncs tocarà que entenguin que s'han d'esperar fins al següent any, que després ja veurem què passa, si és que em quedo fix o no em quedo fix al teatre, perquè ells tenen una cosa que és meravellosa, que es diu ensemble, i tenen un seguit de cantants que cobreixen tots els rols de la temporada. Evidentment, després venen les estrelles i els cantants aquests de primer nivell que es passegen no? per allà i fan 3 assajos perquè ja es troben la producció feta. Fan 3 assajos i canten. I en canvi els altres són els que ho munten. No sé quin és el meu rol encara en el futur, no ho sé. Però evidentment ja tinc compromisos artístics amb el Teatre del Liceu i amb d'altres teatres europeus, d'altres espanyols. O sigui, la meva intenció és continuar cantant aquí i allà si és que és possible, com a freelance una mica. I de fet, abans de començar l'entrevista ens comentaves que aquest mes ja t'han trucat, em sembla, per cobrir 2 substitucions, no? Sí. Vull dir, és una mica difícil potser organitzar-te el calendari així. Sí, ho diu el calendari, és una cosa que és insuportable, no? Perquè em falten dies sempre. Sí, a veure, la primera substitució que vaig fer a la meva vida, en general, va ser a l'Staatsoper. Just, clar, sent membre del teatre, doncs, em va dir, ostres, avui s'ha posat malalt el mandarino de la Turandot. Mandarino de la Turandot és un rol molt petitet. Té 2 frases, com aquell qui diu, però bueno, obre l'òpera, no? I sobretot si obre l'òpera i el director que et dirigeix és el Zubin Mehta, doncs ostres. Doncs dius que sí. Dius que sí a la substitució. No? Dius que sí a la substitució, evidentment. Dius, bueno, primer dius, puc cantar el rol, val ser, he fet 3 produccions de Turandot, ja me la conec, sé com va, i bé, bueno, m'han dit, ah sí, vine, provem, fem assajos, vam veure que podien cantar el rol, i m'han dit, d'acord, això va ser 32 hores abans de que la funció comencés. I vaig haver de fer la feina de 6 setmanes, que és un rol petit, eh? No és el calaf, eh? És un rol petit. 6 setmanes en 32 hores, que és una cosa possible, en aquest cas. I va ser un èxit, tothom molt content, i jo el que més. Però després em van trucar també per substituir un company que havia agafat Covid i després una afectació a la veu. Bueno, a vegades no és fàcil recuperar-se del Covid com a cantant i necessites unes setmanes de recuperació. Setmanes que si la producció ja ha començat són una pèrdua de temps molt valuós.
I aleshores em van decidir fer un canvi del cast i jo vaig dir que, com que jo havia cantat el rol prèviament a Pesaro, em van dir, vine a cantar, sisplau, a l'Sluc de la Gambiala di Matrimonio, a Ginebra, perquè tenien un membre del cast que era amic meu i ell els hi va comentar, o sigui, i aleshores hi vaig anar i vaig cantar la producció sencera, les tres funcions que tenien programades i tot. Això va ser fa dues setmanes. Sí. I d'aquests compromisos que deies que, bueno, que et mouen el calendari, també la teva previsió per el segon any de la formació Berlín, són institucions catalanes? Has vist que hi ha hagut una resposta, o almenys des que vas guanyar el Neue Stimme, hi ha on notes que els programadors, institucions d'aquí t'estan acollint o encara són cautelosos? Sí i no, anem a dir-ho d'aquesta manera. És a dir, quan jo vaig marxar a Berlín a principi d'aquesta temporada passada, ja vaig notar un cert increment en l'interès de les institucions catalanes cap a la meva personalitat artística. Jo deia, bueno, ens agradaria comptar amb tu per tal, per tal, per tal. Cap cosa concreta. Després amb el Neue Stimme han començat a venir més coses, més concretes ja. Dir, mira, volem això i això i això. Bueno, vale, vale. S'han atrevit més, sí, no? Perquè és com una confirmació, de dir, jo ho entenc, a vegades un jove cantant o un cantant que comença costa molt donar-li una oportunitat de pes en un teatre important o un concert amb molt de protagonisme, el que sigui. Però sí que és veritat que això és com una confirmació que diu, bueno, aquest està capacitat per fer les coses que es necessiten fer a dalt d'un escenari. Bueno. Sí que és veritat que el món de l'òpera és molt difícil, això. Perquè els programadors programen, directors dels teatres programen a 5-6 anys vista. Clar, sí, ofereixen coses, però clar, és a 5-6 anys vista. Ja ho veurem què passarà aleshores. Jo no sé ni on viuré. Però sí que algunes coses les tenc, que si dius, bueno, ho farem, això ho farem. També he vist, per exemple, que molt des de l'estranger, o sigui, l'estranger sí que hi ha hagut, a Alemanya sobretot, hi ha hagut un volum de preguntes, perquè al final tu preguntes si tens disponibilitat en els períodes que ells programen segons quin repertori, no? I sí que hi ha hagut un increment arran del concurs, perquè clar, és un gran aparador, i a més aquest que el donen per la televisió, pel Medici TV, bueno, aleshores això és un aparador, no? I tu estàs allà i diuen, ah, mira, aquest m'interessa per fer una missa de més de saber què, i potser gravem un disc i tal, perquè el color que té i la veu que té quadra amb el que jo vull fer. I això, com ho aconsegueixes si no d'una altra manera que presentar-te un concurs? És molt difícil. Però sí, surten coses, van sortint coses. I potser el ser també una competició internacional a nivell europeu, també aquí sembla que doncs, ja et legitima més com a gran artista, no? Dient-ne. O bueno, no sé si tens aquesta percepció, aquesta necessitat, no? Vegades de marxar perquè et reconeguin, sí, aquí, no? Triomfar fora perquè després aquí et reconeguin. A veure, això és veritat. El que passa és que jo estic molt mal acostumat i he tingut molta sort en aquest aspecte. Perquè, per exemple, com bé dèieu abans, l'any passat vaig fer la Lucia Lander 35, no? I això va ser abans de marxar. I va ser una cosa que ja venia molt d'abans, quan et demanen, no?, amb un parell o tres d'anys vista, podries fer això? Ostres, l'Enrico, jo no sé si puc cantar, bueno, vale, va, si és una funció, under 35, bueno... No és que els under 35 no mereixin el mateix respecte que el públic general, alerta, no ens confonguem, però és un entorn menys estressant per artistes també under 35, és una cosa que et pot ajudar al principi de la carrera a dir, vale, doncs jo aquest rol el puc cantar, ara no, però d'aquí 5-10 anys ho puc fer perfectament. És una de les coses que sí que he vist. I deia, no?, que no em puc sentir malament perquè no m'hagin contractat aquí, perquè és el contrari. O sigui, jo he nascut artísticament aquí i he tingut oportunitats, ja sigui del Liceu, ja sigui dels Amics de l'Òpera de Sabadell, del Palau de les Arts de València, al Teatre Real. O sigui, jo he tingut un suport d'aquests teatres, no perquè sigui amic d'aquest ni d'aquell, sinó perquè m'han escoltat i m'han dit, molt bé, et donem aquest rol, a veure com ho fas, i si ho fas bé te'n donarem un altre, i si no, doncs buscarem algú que ho pugui fer. I crec que no em puc queixar en aquest aspecte, però sí que és veritat que m'han donat l'oportunitat primera, que aquesta és la que és la més difícil, la que et diuen, vale, doncs faràs això i a partir d'aquí decidirem.
que t'obre la porta, no? Hi ha molta gent que no ha tingut ni aquesta oportunitat. Ja, sí, sí, sí. I a nivell mitjans, mitjans catalans, a Twitter, bueno, vas comentar, doncs, bueno, és aquest espai, no?, que sempre sorgeixen les crítiques, de vegades canvien o no, però sí que vas fer una crítica del poc ressò que havia tingut a nivell de mitjans la teva participació al concurs. Amb tot el que ha vingut després, canvies aquesta visió o et mantens en aquesta postura? Sí, ha canviat molt, mm-hmm. ha canviat molt. És a dir, clar, jo en aquell moment, no, s'anuncien els finalistes del concurs. Sí. 11 cantants dels 1.400 que hi ha. Un concurs que mai cap espanyol ha guanyat, mai cap català, per descomptat. Aleshores, jo pensava, ostres, això potser no li interessa a ningú. Al cap i a la fi, un cantant català, criat artísticament a Barcelona, que se'n va a Gütersloh, que és una ciutat alemanya com Manresa, per entendre'ns, que fan aquest concurs, que és possiblement el concurs més prestigiós que es fa a Alemanya en el camp de l'òpera i possiblement un dels 5 més importants del món a nivell operístic. Clar, la meva pregunta és, si aquest concurs no fos d'òpera i fos, per dir un exemple, La Voz. Jo només poso un exemple. Salvant les distàncies, no? Estic segur, estic segur que hagués sortit alguna menció de Twitter o de Facebook o, vés a saber, jo què sé, qualsevol cosa. El cantant navassenc Carles Bajón arriba a la final de La Voz. Doncs és aquest una miqueta el sentiment que hi havia darrere d'aquest tuit, no? De dir, ostres, a on posem el foco? Perquè això és una cosa professional. Els concursos de cant, d'òpera, són coses d'artistes professionals que es dediquen única i exclusivament a fer això. O sigui, ve a ser com un Masterchef amb chefs. Clar, i llavors, doncs, no és per criticar ni una cosa ni l'altra, és un format televisiu que funciona, que a la gent li agrada, estupendo. Però això, que és una cosa de veritat, sèria, que permet començar una carrera i que permet desenvolupar artísticament un cantant criat a Barcelona, a mi em va grinyolar molt que no es fes cap tipus de ressò. Però fins que, després, evidentment, quan ja fas el retuit i dius, bueno, actualització, primer premi, tothom, doncs, llavors sí, no? Clar, llavors va venir tot ja no i ja està, no? Mm-hmm. Perquè clar, perquè sembla que la fita és només si guanyes un premi, quan està bastant més que evidenciat que el fet d'arribar, no tan sols a la final, a la fase final, quan són 34 cantants de 1.400, jo crec que ja és meritori. Com per menys dir, bueno, arriba a la fase final del concurs. Mm-hmm. Sí, que en un concurs també t'exposes a crítiques o comentaris que, a diferència de la crítica especialitzada de mitjans i així, sol ser de particulars, que tenen el seu punt de vista. Això com ho afrontes? Hi fas massa cas? Ho realitzes? Al cap i a la fi, la crítica és la crítica. És a dir, nosaltres els artistes, quan pugem a l'escenari, ens devem al públic, única i exclusivament. Jo, per sort, des de que... Jo fa 7 anys que canto, no? Pels teatres i pels concerts que vaig fent i tal. Per sort, mai ningú m'ha protestat. Ja sigui directors d'orquestra, directors escènics, públic, ningú m'ha protestat. Ni companys, ni públic. Aleshores, les crítiques són relatives. És a dir, evidentment que si m'escoltes a mi cantar el Barber de Sevilla, no seré mai com el Thomas Hampson, o com el Horostovsky, o com el Leonucci, o com el Manuel Ausensi, per posar-te 4 exemples, eh? Evidentment que no. O sigui, ells són uns artistes que es van criar amb unes condicions artístiques diferents a les meves. I jo faré sempre la meva interpretació. Hi haurà gent que li agradarà, i hi haurà gent que, evidentment, no li agradarà, i dirà, home, allò que teníem abans era molt millor. És molt fàcil de dir. Sí, però també té una certa lògica. És a dir, és que abans es vivia d'una altra manera l'òpera, per ells. Sí, es vivia d'una altra manera, però és que la nostra societat ha canviat. No tenim els mateixos... com us ho diria? No hi ha els mateixos requeriments artístics.
Evidentment, avui en dia, per exemple, les produccions tenen un punt on la producció escènica és molt més rellevant i es busca més fugir d'haver de pintar la cara del protagonista de color negre per poder transmetre una cosa molt més important, que és al cap i a la fi la història, les emocions i fer una mica de crítica de la nostra societat en la que vivim, que ja en tenim prou, no? Creus que és positiu, per tant, que evolucioni així l'òpera? Per descomptat. És que si no evoluciona d'aquesta manera, és una cosa que quedarà en l'oblit, en el passat, que farà olor a naftalina pels segles i els segles. I és una cosa que nosaltres, com a artistes, no podem permetre. Hem de donar-li la volta. Perquè és que si no, què és el que volem transmetre? Per què pugem a l'escenari? Aquesta és la pregunta. No? Al final, si tu no tens una inquietud de pujar a l'escenari per sacsejar una miqueta els fonaments de la nostra societat, a nivell de pensament, a nivell de manera de fer, a nivell... no sé quin és el motiu. Sí. I si no, el públic també, el públic jove, l'Under 35, també... Per què hi aniran? Clar, si no s'hi senten identificats amb el que veuen a l'escenari, no? Sí, és una de les coses que nosaltres els artistes i més particularment els joves artistes que comencen, no? Joves, perdó, m'estic autoposant l'etiqueta, bueno... si no ho fem nosaltres, qui ho farà? No ho farà ningú. És la nostra responsabilitat. Doncs, per acabar ja el podcast, havíem preparat un petit joc. Molt bé, sí. D'acord? Llavors, no sé si tu coneixes el joc aquest del Kiss, Mary, Kill. Ui, no, a veure, això explica-m'ho, perquè no sé si no ho conec. Val, es tracta, bueno, però nosaltres fem una versió clàssica. Vale. O sigui, fem aquest joc i fem una versió, ens ho fem a la nostra manera, diguéssim. Llavors, la idea és que jo et dic tres noms de tres cantants. Ah, vale, ara ja estic... A veure. I llavors ens has de dir si hi cantaries, amb aquests cantants, sí. Una ària d'una òpera, si cantaries un lied o si cantaries un oratori. Amb cada un d'aquests dels que ara tirem. Sí. Vale, ok. O sigui, faríem un duet d'òpera, d'oratori o de lied. Vale, sí. A veure. El primer nom, que jo crec que era un nom obligat, sí. Ara si vols tu mateix pots explicar per què, és la Serena Sáenz. Sí. Perquè va arribar a la final, no? Amb tu, el meu estima. No, ella no, ella ha arribat a la fase final de l'Operàlia, que és una altra dels concursos. Val. Sí. Ella no hi estimen, no s'hi va presentar. O sigui, m'hagués tret el premi. Què hi faria amb la Serena? Bueno, ah, no, espera't, no, primer... Clar, doncs diguem tots tres així. Vale, els tres noms, a veure, va. Ara no recordava com l'organització del joc. El segon nom és la Elena, o la Elena Resurreisao. Sí. I el tercer nom és el Marsala. Molt bé. M'ha agafat noms que et són... Són tots companys amb els que hem cantat. Exacte. I amics. Per això, t'ha fet una mica... A veure, mira, amb la Elena Resurreisao hi cantaria líder. Perquè ella es mou molt bé en aquest camp i jo no. O sigui, segurament tindria coses, moltes coses que aprendre. I m'ajudaria. Amb el Marc Sala cantaria oratori. Perquè ho hem fet, a més. Bueno, oratori. Hem fet la novena de Beethoven junts, que havia englobat, diguéssim, no, concert, oratori, bueno, oratori, no clàssic, però... El registre. Sí, ecco. Sí. I amb la Serena cantaria òpera, perquè és que hem cantat tot, pràcticament, òpera, sempre. Aleshores, ara tenim un concert, de fet, la setmana que ve, però bueno, fantàstic. Ella, fantàstic. Perfecte. Doncs aquí queden les propostes. No? Molt bé. Queden les propostes. Quins projectes t'obren la temporada 22-23? Doncs obrim amb el Don Pasquale, al Liceu, que suposa, després d'haver fet l'Enrico l'any passat per un Under 35, suposa, diguéssim, el debut amb un rol amb entitat, com és el Doctor Malatesta, perquè el Don Pasquale és una òpera que té quatre rols i un notari. És aquelles òperes que tenen tants rols i un partiguino petit. Doncs un dels quatre és el Doctor Malatesta, que és el que jo faig. I és un rol que em fa molta il·lusió perquè és un típic baríton o bufo, però elegant, no d'aquells que canta tota l'estona sil·labat, sinó que és el que trama
els problemes. I és el que, en aquest camp és el que més m'agrada, de moment, i a més la veu és ideal per fer això, de moment. Després ja veurem. Després continua la temporada amb els amics de l'Òpera de Sabadell, que fan una reedició del Don Giovanni que es va fer fa 6 anys, quan jo era membre de l'Escola d'Òpera de Sabadell. I enguany ja no faré l'escola, sinó que participaré en les funcions que ells mal anomenen cas professional, perquè professionals són tots, tant els que comencen com els que continuen. I farem una gira bastant important per tot Catalunya, fins i tot anirem a Santander, que és una cosa que es fa ja des de la temporada passada, si no recordo malament, amb el Rigoletto que van fer. I crec que enguany hi ha una novetat en la qual es fa una funció també per menors de... Ara no em facis dir si és 30 o 35, però és per menors de... Per gent jove. Per gent jove, que també es fa al Palau de la Música. Aleshores serà bueno, la típica funció que es fa al Palau de la Música, més tipus un altre. Tipus exclusiu per gent jove? Tipus al Liceu? Tipus però com el que fa al Liceu, però des del... Suposo que són entrades en preu reduït, que també es fa al Palau de la Música. O sigui, es fa sempre la funció del Palau de la Música per tothom, semi-escenificada, com porten anys fent ja, i també es fa aquesta, això és una novetat d'aquest any, que es fa menors de 30 o 35, no ho sé, però sí que és un under. Ja anirem perquè són juveníssims. Sí. Sí, i després d'això torno a Berlín i allà farem la Bohème, que ja vaig fer l'any passat, amb el paper de Schoenart, però que sort que me l'han tornat a deixar fer perquè em va agafar el Covid i de les sis funcions que tenia programades només en vaig poder fer dues. Aleshores... Podràs treure l'espineta. Sí, treure l'espineta. I aquest any en fem 7. Així que, fantàstic. Sí. Ah, i m'oblido d'una cosa molt important. Que això, que es va presentar fa poc. El festival Live Victoria cada any fa aquest projecte de... Com es diu? New Live Artists. Que són petits... O sigui, joves cantants que tenen un petit espai on poder mostrar també que dominen el gènere del lead. Jo al gènere del lead m'he apropat des d'ara fa ben poquet, des que sóc a Alemanya, i he pogut treballar amb pianistes especialitzats i aprendre l'estil i l'alemany, evidentment, i faré el meu primer programa de lead, que només seran 20 minutets, però em servirà per veure si allò pot anar més o no. I amb peus de plom anem entrant dintre del camp. Sí, faràs lead alemany, no? Sí, la meva intenció és començar amb lead alemany, perquè evidentment puc fer cançons catalanes, sí. També podria fer alguna cosa en italià. Melodia francesa no puc fer perquè no domino el francès, i fins que no m'hi assegui no m'agradaria arriscar-me. Però sí que amb l'alemany m'hi puc atrevir, i crec que va molt bé per la meva veu cantar amb això. O sigui, a nivell tècnic, per mi, em va molt bé després a l'òpera, perquè el domini de la paraula, el domini del tècnic, sobretot. Perquè a nivell tècnic, el lead, si no estàs impolut, no arribes a cantar. Bueno, falta l'aire, les notes escanyades... Bueno. I crec que ara és un bon moment per treure la pota, no? I veure a veure on ens pot portar aquest camí. Perfecte, doncs moltes gràcies per haver vingut. No, gràcies a vosaltres per convidar-me, de veritat. I, no sé, ens sentim i ens veiem el proper Hora Baixa. Molt bé. I si el comptem, ell ens descompta. A veure.